Benvinguts a tots en aquesta nova sèrie de Què ha fet Déu per tu? I en aquesta ocasió tenim un convidat molt especial que es diu Edemar i ens agradaria que ens expliquessis la teva experiència Què ha fet Déu per tu? Molt bé, moltes gràcies per la invitació que m'heu fet de poder donar aquí el meu testimoni. El que us explicaré és una cosa que m'ha passat fa pocs dies. He passat per segona vegada pel coronavirus. He sortit viu, gràcies a Déu. Estic aquí per poder contar la història. Estic molt content per això. Però durant les dues vegades que he passat per aquest problema, he pensat moltes coses. És que no sabia si l'endemà estaria viu. Llavors tu penses en moltes coses. La meva dona que deixaré, el meu fill que és molt petit i no el vull deixar sense pare. És molt complicat passar per aquesta situació. I a més saber que molta gent de la mateixa edat meva està morint, persones molt més joves que jo morint per aquest problema. Llavors realment tens por, saps? I jo em preguntava, si em moro ara, moriré buit? Moriré ple? Ple dels coneixements de Déu, de la paraula de Déu, perquè els qui em coneixeu sabeu que jo sóc adventista des de que vaig néixer, perquè els meus pares eren adventistes quan he nascut. He anat a l'església sempre, gràcies a Déu mai m'he allunyat de l'església. Llavors, anar a l'església cada dissabte, estudiar la paraula de Déu, poder llegir la Bíblia moltes vegades, des del Gènesis fins a l'Apocalipsi, i entendre la paraula de Déu. Però tot això està aquí dins? Estic ple d'aquest coneixement? O he de buidar-me d'aquest coneixement? Perquè nosaltres tenim el problema de parlar de Déu només a l'Església o amb els nostres germans de l'Església. I deixem al costat els nostres veïns, els companys de feina, els companys de l'escola, els pares dels amics dels nostres fills. Deixem i mai parlem del tema. Per què? Perquè estem bloquejats per la vergonya de parlar d'un tema que potser no li agradarà a aquesta persona o per pensar que no és el moment correcte. I anem deixant i mai parlem del tema, mai ens buidem del tema. Estem plens, però no parlem. I això està malament. Nosaltres hem de parlar sense vergonya de Déu, a tothom. Aquesta és la nostra missió. I si no parlem nosaltres, les pedres en parlaran. La paraula de Déu en Mateu 24:14 diu: I aquest evangeli del regne serà predicat arreu del món com a testimoniatge per tots els pobles i llavors vindrà la fi. La fi encara no ha arribat perquè nosaltres no estem fent la nostra part de la missió, de portar l'evangeli etern, de portar l'evangeli del regne a tothom. Nosaltres volem triar les persones correctes, els moments correctes per parlar de Déu i anem deixant i acaba que ens podem morir a qualsevol moment i fallarem amb la nostra missió. Llavors, després de tot això, jo he entès que jo he de parlar de Déu a cada moment, a tothom. Nosaltres vivim en una generació que tenim tant poder a les mans,
a poder predicar l'Evangeli. Imagina l'apòstol Pau, que havia de viatjar moltíssim per alcançar les persones, per arribar a les persones, per portar l'Evangeli a les persones. I nosaltres avui, a través de les xarxes socials, podem arribar a molta gent. Tu, amb un mòbil a la mà, pot arribar 1.000 vegades més lluny que l'apòstol Pau a la seva època. I no ho fem. I per què? Estem bloquejats per la vergonya o perquè no coneixem el Jesús verdaderament, de veritat. Coneixem el Jesús històric, hem conegut tot el que ha fet, coneixem la paraula de Déu, les seves paràboles de la Bíblia, d'aquestes paràboles hem tret lliçons per la nostra vida, però coneixem el Jesús històric i hauríem de conèixer el Jesús persona, el Jesús amic, que va morir pels nostres pecats, que va morir per nosaltres i ens vol donar la salvació. Vol donar la salvació a tothom que trobem al carrer. I nosaltres som ponts per portar aquest evangeli a aquestes persones, aquests coneixements. De veritat que he pensat moltíssim en el tema i he entès que jo no puc morir, no puc morir-me ple d'aquests coneixements. He de morir buit, he de buidar-me, de desbordar tot això que he posat aquí a dins, desbordar i aprofitar totes les xarxes socials que tenim a la mà, a vegades d'ensenyar fotos amb coses que fem al dia a dia, parlar de Déu, de veritat. Jo no vull contagiar cap persona amb el coronavirus, però vull contagiar-vos amb aquestes ganes de parlar de Jesús abans que sigui tard de més. Abans que sigui tard. No ho sabem, què passarà amb nosaltres l'endemà. No ho sabem. Llavors, deixo aquí aquest testimoni que em va passar poc temps. Perdoneu pels errors que he tingut en el català, ja feia un any i mig que no parlava català. I de veritat, que Déu us beneeixi moltíssim i que aquestes ganes de parlar de Déu faci part també de la seva vida, de la teva vida, de la vida de tothom que té coneixement de Déu, que està ple dels coneixements. Nosaltres tenim molt per parlar, però no en parlem. No parlem res d'això. Per què? Estàs bloquejat. Hauràs de desbloquejar-te ara. No saps què et passarà demà. I has de complir amb la missió. Jo vull llegir aquí l'últim versícul, que està en Job 42:5, que diu el següent: només et coneixia pel qui sentia dir, però ara els meus ulls t'han vist. De veritat, ara puc dir que els meus ulls han vist a Jesús. No el conec només de sentir parlar d'ell, però el conec personalment. Pots dir el mateix, tu? Si la teva resposta és sí, comença a parlar de Jesús avui, a tothom, sense vergonya, sense bloquejos, sense excepció de persones. Tothom, amb plaer, sabent que nosaltres tenim el missatge etern de poder viure eternament de la salvació. D'acord? Una vegada més, gràcies per l'oportunitat que m'heu donat i que Déu us beneeixi a tothom.
Moltes gràcies i també gràcies a totes les persones que ens estan veient en aquest moment. I dir-vos que ens puguem veure en un altre episodi, en un nou episodi de Què ha fet Déu per tu, que sempre Déu ens fa moltes coses per nosaltres i que tothom pugui compartir-ho amb nosaltres. Que Déu us beneeixi i que puguem sempre estar connectats amb ell.